Estem amb Diego de la Torre, responsable de competicions de la Federació Catalana de Caça. Aquest cap de setmana intens, molt intens, a Tàrrega, motiu del Campionat de Catalunya de gossos de mostra. Diego, una valoració del campionat. La valoració és positiva 100%, degut a que també és veritat de la gent que ens ha vingut de fora. Hem tingut una participació molt alta de participants i gossos i ha sigut molt positiva perquè tots els gossos han tingut possibilitat de trobar casa i la valoració és 100% positiva. Les condicions climatològiques per desenvolupar aquest campionat, què tal? Hem tingut 2 dies molt diferents. Ahir estava ennuvolat, feia vent, que és molt important pel gos de concurs, per la pròpia competició, perquè l'arribi bé les emanacions de les perdius, i avui ha sigut tot el contrari. Un dia molt serè, molta calor, i ha sigut molt més dificultós a l'hora de trobar perdiu. La prova és que avui s'han classificat menys gossos que ahir. A nivell dels competidors, hi havia gent de Catalunya, gent de fora, però a nivell dels competidors de Catalunya, quin paper han fet? Com ha estat la cosa? Home, referent a l'any passat, la veritat és que s'ha millorat bastant. La gent, mica en mica, està donant compte, sort a que vingui gent de fora i veu el nivell que hi ha fora d'aquí, amb la qualitat que venen de fora, s'han donat compte que han de millorar. I això aquest any s'ha valorat moltíssim. Un exemple, l'any passat vam tindre 2 gossos catalans classificats. Aquest any tenim 7. Això vol dir que el nivell ha sigut molt acceptable i molt bo. Tenim gossos amb la màxima qualificació que aquí es pot donar avui, que es diu CACT, treball. I tenim un d'ells. Vol dir que és molt important pels gossos catalans. Això també vol dir molt també en favor de la Federació Catalana de Caça, que estem treballant molt en el foment de les competicions, no? De que la gent participi, que es formi. Sí, és veritat. Fem un gran esforç, ajudem sobretot a la gent jove i no tan jove, fem moltes proves, donem cursos, ajudem bastant. Però ja dic, el més important és que vingui la gent aquí que té aquest interès del gos de mostra per veure quin nivell de gos necessiten per estar a les mateixes condicions que la resta del país. I això és molt, molt important, que deixem que vingui al nostre concurs autonòmic gent de fora, que són classificacions diferents de fora i els que van representant a Espanya, a Catalunya, que estan molt ben definits els que són els nostres. Però aprenen molt del tipus de gos que s'ha de tindre per aquest tipus de competició. És importantíssim. Molt bé, moltes gràcies, Diego, i enhorabona per aquesta fantàstica organització. Gràcies a vosaltres.